Bona tarda a tothom. Tenim una nova entrega al meu canal de youtuber per tots els meus followers que la setmana passada es va incrementar en un bon nombre. Endavant, Castellet! Vinga, com podeu veure, avui ens trobem no en un lloc muntanyós, sinó concretament al parc de la Seu de Manresa, on podeu veure aquesta meravella de l'arquitectura d'un estil arquitectònic que més endavant us comentaré. Des d'aquest punt que tenim sobre el riu Cardener, podem observar la Torre de Santa Caterina, el barri de la Via, el Pont Vell, el barri de Bufalvent, la Santa Cova, on Sant Ignasi fa 500 anys va arribar i va estar de peregrinació, el barri de les Escudines, la fàbrica de l'Aranya i la Passarel·la. Com ja us he comentat, des d'aquest turó ben elevat hi ha unes boniques vistes i tenim aquesta meravella d'arquitectura de la Basílica de Santa Maria, altrament coneguda aquí a Manresa com la Seu. Primera pregunta dels enigmes d'aquesta setmana. Amb quin nom arquitectònic, en quin estil arquitectònic està construïda la Seu de Manresa? Segona pregunta, en quin segle va ser edificada? I tercera i última, com podeu comprovar, a dalt de la Seu hi ha el campanar, vale? Actualment té aquesta vista, però abans de la Guerra Civil en tenia una altra de ben diferent. Què podríeu dir com era aquest final abans de la Guerra Civil, com era el campanar? Doncs bé, aquí teniu les 3 preguntes, espero que us agradi el vídeo, que les contesteu i res més, ens veiem per classe ben aviat. Vinga, a reveure!